Hola a tothom, soc Cristian Palomo, historiador. Vicent Escartí m'ha convidat a participar en aquest seminari sobre minories, proscrits i marginats. Moltes gràcies, Vicent. La meva contribució consisteix en una exposició de com crec que es pot investigar la marginalitat històrica de les èpoques medieval i moderna a partir de la meva línia d'investigació habitual, que és l'estudi de les identitats col·lectives que van més enllà de l'àmbit local, és a dir, d'aquelles que defineixen els individus com a membres de grans comunitats polítiques. I en aquest sentit, el meu objecte de recerca principal són els súbdits de la Corona d'Aragó, particularment els catalans. Per començar, he de dir que una de les metodologies de recerca que més empro és la història conceptual. Aquesta metodologia analitza la semàntica històrica dels termes, ja que no podem aplicar a les paraules d'èpoques passades els significats que tenen per nosaltres aquestes mateixes paraules avui dia. Atès que tant la realitat com les idees, per molt que siguin comunament acceptades i sobreenteses, es troben immerses en un procés constant d'evolució, mutació i multiperspectivisme. Per tant, cap reflexió històrica, especialment si ha transcorregut segles pel mig, pot prescindir de la recerca i la comprensió dels conceptes, els valors i les pràctiques culturals pròpies de les persones, del lloc i del temps determinat sobre els quals volem fer la reflexió històrica. Dit això, jo estudio conceptes de tipus polític, territorial, jurídic i identitari, com pàtria, nació, monarquia, república, regne, principat, corona, estat, terra, Aragó, Catalunya, Espanya i els gentilicis corresponents d'aquests darrers corònims, com per exemple espanyol o català, entre d'altres. Fins ara m'he centrat en examinar fonts documentals de tipus polític administratiu, molt riques en aquesta mena de conceptes que acabo de citar. Però cal dir que aquest vocabulari es presenta en tota mena de fonts, com poden ser la correspondència epistolar, privada, la literatura de ficció, les memòries personals o els tractats sobre política, dret o religió, per posar alguns exemples. Ara bé, en general, aquests conceptes solen aparèixer en documents de forma més o menys secundària o marginal, perquè, amb excepció de la tractadística i de la documentació política, potser, aquests conceptes no acostumen a ser objecte o l'objecte principal de reflexió del tema que s'està redactant a la documentació, sinó més aviat són marcadors geogràfics, polítics i jurídics d'aquest tema. Dit això, i a part del vocabulari al qual m'estic referint, com per exemple nació o els gentilicis català i espanyol, que en algunes de les seves accepcions serveixen per estudiar els col·lectius marginats. Com a mostra, començaré per l'exemple o pel cas espanyol, en els segles XVI, XVII i XVIII. Així, els descendents d'espanyols nascuts a les illes occidentals eren criolls en relació als habitants dels regnes de la península Ibèrica. Però aquests criolls s'anomenaven a si mateixos espanyols en contraposició a la població segregada del Nou Món, els indígenes o els esclaus d'origen africà, per exemple. Quelcom similar passava a l'illa de Mallorca en els segles XIV i XV. Allà els cristians s'identificaven com a mallorquins en relació a altres cristians com podien ser els de Catalunya. Però, per motiu de la colonització de l'illa en els segles XIII i XIV per part d'una població majoritàriament provinent del territori català, els cristians vells mallorquins, que descendien d'aquests colons catalans dels segles XIII i XIV, es designaven a si mateixos com a catalans per poder distingir-se dels habitants de Mallorca que formaven part de les minories segregades. Aquests eren els jueus, els musulmans i moltíssims esclaus, anomenats a l'època com a captius, entre els quals abundaven els musulmans i els cristians ortodoxos, com els grecs, els búlgars o els russos, per exemple. Un altre cas el tenim amb la veu nació. Aquesta paraula, que deriva del substantiu llatí natio nationis, que significa principalment naixement i poble,
a l'antiguitat és un concepte que comença a ser novament emprat en àmbits molt cultes i erudits de l'Europa occidental del segle XIII per dividir la humanitat en diferents nacions que podien ser agrupades per raons etnoculturals, és a dir, persones que compartien la religió, la llengua, el lloc de procedència d'ells mateixos o dels seus avantpassats, és a dir, el lloc de procedència del seu llinatge, o també per raons polítiques. Per tant, una nació podia ser un grup de persones que compartien un mateix monarca o que eren naturals d'un mateix regne, principat o república, per exemple. Un incís que ve al cas d'això que estic dient, quan ajuntem els conceptes política, nació, edat mitjana o edat moderna, surt una barreja, una mixtura que a molta gent li pot grinyolar. Això és perquè es pensa en clau d'època contemporània, o sigui, en un temps en què les nacions són detentores, o almenys teòricament, són detentores de la sobirania política, i en el qual, en aquest temps, el concepte nació ben sovint equival al concepte estat. Això no era pas així al segle XIII o al segle XVI o al segle XVII, perquè les nacions posseien la sobirania política ni servien tampoc per designar les estructures polítiques. No obstant, les nacions sí que servien per designar pobles i col·lectius de persones que feien accions polítiques, com per exemple ser fidels a un monarca. I a la documentació ens apareixen molts casos de que tal nació és molt fidel al seu sobirà, al seu monarca. Altres accions que poden fer les nacions és la nació X es pot aliar amb una sèrie de nacions que per diferents motius li convé aquesta aliança, evidentment una aliança política, i ser enemiga, una nació pot ser enemiga d'altres nacions. Així mateix, una nació pot lluitar per defensar la seva religió, el seu sistema polític i jurídic de la seva comunitat. Tancant l'incís, com he dit, les nacions servien per designar allò ètnic, allò cultural, no és que servien, és que podien servir per designar allò ètnic, allò cultural i allò religiós. Per tant, s'utilitzaven per diferenciar col·lectius que podien ser, per exemple, ja que parlem de l'Europa occidental, les nacions servien per diferenciar els cristians catòlics entre ells. Hi havia la nació francesa, la nació anglesa, la nació catalana, la castellana, l'aragonesa, la napolitana, la sarda, la valenciana, la portuguesa, la genovesa o l'espanyola, i moltes més. I, evidentment, quan estaven en guerra o estaven enfrontats o tenien molts recels entre ells, aquesta diferenciació entre nacions anava acompanyada d'una sèrie de tòpics que podien ser negatius, però aquesta diferenciació pot ser també neutra. En canvi, la paraula nació també podia servir per distingir i marginar socialment i políticament minories estigmatitzades dins del conjunt de la societat. I estem parlant, recordem-ho en tot moment, de societats d'antic règim que eren extremadament racistes i xenòfobes. En aquest sentit, posaré una tríada d'exemples per mostrar aquest ús. A la península Ibèrica i a les Illes Balears dels segles XIV i XV trobem, per exemple, els aragonesos. Trobem que hi ha aragonesos, hi ha castellans i també catalans, per dir 3 pobles peninsulars. Sí, que hi ha membres d'aquests pobles que no formen part de la nació aragonesa, ni de la nació castellana, ni de la nació catalana, perquè són qualificats en la documentació com membres de la nació de jueus, encara que ells siguin catalans, castellans i aragonesos, però és igual, ells en la documentació ens apareixen segregats dels cristians, que són els aragonesos, els catalans i els castellans, i formen part de la nació de jueus. Per exemple, un exemple concret mallorquí és una nòmina de l'any 1490 on surten els noms de jueus mallorquins i aquesta relació apareix anomenada com membres de la Natione Israelitica, en llatí. Per cert, aprofito totes aquestes qüestions
que estic esmentant per recomanar un excel·lent llibre que ha estat publicat a mitjans de 2020 i és de l'historiador Antoni Mas i Fornés. Com veieu, aquest llibre és Llengua, Terra, Pàtria i Nació, l'evolució de la consciència lingüística i etnocultural entre els cristians de l'illa de Mallorca, segles XIV i XVII, i el recomano perquè moltes de les qüestions que estic tractant ara mateix sobre el concepte nació i sobre el concepte del gentilici català i la segregació, etc., surten aquí molt ben explicades i és una lectura molt recomanable i molt interessant. Acabat aquest exemple de la nació pel cas dels veus, passo a un altre, en aquest cas del segle XVII, i començo parlant del famós diccionari de l'any 1611, Tesoro de la Lengua Castellana o Espanyola, de Sebastián de Covarrubias, on l'autor ens fa una definició molt llarga, per cert, del que és de la paraula gitano. I comença la definició dient gitano quasi egiptiano d'Egipto. Fins aquí bastant neutre, però després comença tota la definició i només em quedo en la primera línia que diu: esta es una gente perdida y vagamunda, inquieta, engañadora, embustidora, i podeu imaginar com continua. Més o menys a la mateixa època es publica La Gitanilla, que és una de les novel·les exemplars de Miguel de Cervantes. Aquí teniu el llibre. No és tan recent com el d'Antoni Mas que us he ensenyat abans, però vaja, també és una obra molt interessant. En qualsevol cas, com us deia, aquí també apareix el concepte nació en relació als gitanos. De fet, clar, ens fa aquesta novel·la exemplar, La Gitanilla, comença de la siguiente manera. Parece que los gitanos y gitanas solamente nacieron en el mundo para ser ladrones, nacen de padres ladrones, críanse con ladrones. Bueno, continua dient que són lladres i que es dediquen a cometre furts, fins a arribar a la setena línia on diu: una pues de esta nación gitana vieja que podía ser jubilada en la ciencia del caco. A veure, aquesta lectura, aquest exemple l'he tret perquè veieu com també l'ús de nació per categoritzar el col·lectiu gitano d'una manera negativa, criminalitzadora i segregadora. Finalment, el darrer exemple que vull esmentar és també del segle XVII, de l'any 1621, i és del dietari de la Diputació del General de Catalunya, i en ell se'ns parla, i cito literalment, d'un esclau moro de nació natural d'Alger, anomenat Ali, fill de Mahamet. Un altre cas, en aquest cas per parlar d'un musulmà. Esmentat aquestes mostres d'un vocabulari històric que en el món feudal i d'antic règim va servir per separar minories ètniques i religioses, per separar-les i segregar-les, acabo la meva intervenció. Moltes gràcies i espero que aquestes reflexions puguin ser d'alguna utilitat per a les persones que fan recerca, una recerca molt rellevant sobre les minories, els proscrits i la marginació. Novament, moltes gràcies i vagi bé.